El Ferran és professor titular de la Facultat de Comunicació i Relacions Internacionals Blanquerna de la Universitat Ramon Llull. Li hem demanat que avui abordi els temes de l'administració pública davant els reptes de la societat del segle XXI. El que us intentaré explicar són tendències, però d'una forma molt concreta, tendències que tenen relació amb la, en general, amb els canvis tecnològics i la seva traducció social i que, a més, tenen o poden arribar a tenir una repercussió en temes d'administració pública. Acaba revertint, diguem-ne, en la vostra activitat professional. No? El que jo crec que caldria fer és veure, després d'haver vist, diguem-ne, quina era la predicció inicial l'any 79 i quina és, entre cometes, la realitat del 2014, que teniu en aquest número de la revista Idees monogràfic, no? Veure per què algunes coses que consten en aquestes prediccions s'han fet realitat i per què unes altres no. El primer que hem de dir abans de començar, el primer que hem de dir és que cal distingir entre el que és, diguem-ne, la futurologia, o, dit d'una altra manera, a veure qui la diu més grossa, no? I el que és la prospectiva, que és una cosa bastant seriosa. No? Probablement la persona que ho va encertar més sobre cap a on anaven tecnològicament i quina traducció social tindria i concretament quina traducció podria acabar tenint en l'àmbit de l'administració pública va ser un senyor l'any 79, Jean-François Lyotard, en un llibret que de fet és un encàrrec del Consell de les Universitats del Quebec i que es deia l'estat del saber en aquell moment i al final es va acabar publicant com la condició postmoderna. Una de les coses que sorprenen d'aquest informe que va acabar traduint-se com a assaig, no? És la capacitat de veure què passaria en un moment en el que es descriuen amb precisió coses que encara no havien passat. Per exemple, tot el relacionat amb la digitalització. La primera idea de Lyotard és la idea de que els grans relats, relat en el sentit d'explicacions de coses, no en el sentit de narrativitat, els grans relats s'han acabat. Això no havia passat l'any 79, ni Lyotard volia que passés. Simplement estava descrivint una tendència que no li agradava. Això és important de remarcar. Una cosa és descriure i l'altra cosa és prescriure. I en relació a l'administració pública, no? S'ha acabat el gran relat de que hi ha una cosa tremenda i immaculada que es diu estat. I l'administració forma part d'aquell estat i allò mereix un respecte reverencial. És a dir, el que abans era una cosa que es considerava que era un pilar de la societat sense el qual no es podia sobreviure, doncs això, aquesta tendència va anar en el sentit contrari. El que diu Lyotard és les noves tecnologies, el que ara anomenaríem noves tecnologies de la informació i la comunicació, les cèlebres TIC, transformaran absolutament la naturalesa de l'Estat i crearan conflictes amb l'Estat, amb la hegemonia de l'Estat. Aquestes tecnologies de la informació i la comunicació transformaran la mateixa naturalesa del saber. El que vol dir és que moltes persones consideren que el fet de saber com s'accedeix, com s'arriba a una informació, equival a saber. La idea que no cal saber res, no cal res, simplement si tu tens el Google a la mà i el telefonet a la mà, s'ha acabat aquest problema tan tonto del coneixement. No? Avui en dia la idea aquesta d'un saber humanístic deslligat absolutament de paràmetres quantificables econòmicament s'ha acabat. És a dir, en quines plataformes ens podem comunicar? Doncs en aquelles que són rendibles, si no s'ha acabat la història. No? La reapertura del mercado mundial.
En aquell moment, penseu que és un moment crític de la Guerra Freda, en el que això era l'última cosa que passava. O sigui, nosaltres entenem que la Xina, tota la majoria de coses que hi ha en aquesta taula s'han fet a la Xina. En aquell moment la Xina no exportava absolutament res a Occident. La reanudació d'una competència econòmica molt viva, que en aquell moment no existia. És a dir, no hi havia competència entre el Comecon, diguem-ne, entre el que era la Unió Europea dels Països Comunistes i la Unió Europea, no? La desaparició de la hegemonia exclusiva del capitalisme americano. En aquell moment això era una bogeria, és a dir, no tenia res a veure amb la situació actual. El declive de l'alternativa socialista. Faltaven 10 anys justos perquè caigués el mur de Berlín. L'apertura probable del mercado chino al comercio. O sigui, en aquell moment, l'última cosa que algú s'hagués esperat és que la Xina, que encara estava en la revolució cultural, es posés a produir coses pel mercat mundial. Tot aquest tipus de conflictes, tots sense excepció, estan relacionats amb el fenomen de la digitalització. És a dir, amb el fet que és el que preveu Lyotard amb un altre nom. No li diu digitalització, això és un nom posterior, que és la digitalització, simplement consisteix en reduir una fotografia, una música o el que sigui, al nombre mínim de dígits, no? Per això ve, perquè hi pugui haver una combinació. Tot el que està digitalitzat té una reproductibilitat il·limitada i a més a més, permet transformar-la de la manera que vulguem. A l'hora de veure quines són les tendències l'any 2014, la primera consideració que fan és en l'àmbit axiològic, és a dir, en l'àmbit dels valors. La base d'aquesta explicació axiològica, és a dir, relacionada amb quins són els valors que mouen la gent, no? Parteix de la dicotomia que ja va plantejar un autor que es diu un sociòleg americà, que es diu Ronald Engelhardt, entre valors materials i valors postmaterials. A partir d'un nivell crític de prosperitat econòmica, nosaltres podem donar per suposats aquests valors en relació a l'alimentació, a la seguretat, etc, etc, i per tant ens centrem en altres valors que Engelhardt anomena postmaterials, que és una designació una mica equívoca, però que és la que farem servir, que donen per suposat això i, per tant, ens permeten concentrar-nos en aspiracions que ja, diguem-ne, deixen això de banda. Per exemple, l'autorealització personal. En el cas de les persones que heu de tenir tractes diàriament o cada hora, diguem-ne, amb altres persones, una cosa que el que abans únicament es valorava era un valor material com l'eficiència, és a dir, aquest senyor, jo necessitava una cosa i me l'ha resolt al cap de 3 dies, ara també es valora, però gairebé es valora més l'atenció que se li dona. Per què hi ha coses que clarament són tendències que s'han consolidat i per què hi ha tendències que no s'han consolidat en absolut o que fins i tot són al contrari del que va passar, no? Bé, i us ho deixo a la vostra consideració.